I la periodista eivissenca Pilar Bonet, corresponsal d'El País a Moscou, va rebre a nit la medalla d'or d'Eivissa. Bonet va ser molt crític en el seu discurs amb el desenvolupament de l'illa i amb el turisme de luxe i de discoteca. Els discursos crítics amb la situació turística i mediambiental d'Eivissa van protagonitzar ahir l'entrega de la medalla d'or del Consell i dels Premis al Mèrit Ciutadà. Pilar Bonet, la figura més rellevant del periodisme escrit de l'illa i una de les principals sovietòlogues del periodisme europeu, va criticar que avui sembla que els eivissencs s'obren. Em sento sovint impotent davant del model de desenvolupament que ha arrelat aquí. Alguns diran que Eivissa és la illa del glamour, però altres pensem que és l'illa del pum, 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 el lloc on mai es descansa, el lloc on no es pot descansar. Eivissa, terra d'acollida i entorn privilegiat de la Mediterrània, s'identifica avui com el lloc sense límits. Altres discursos dels guardonats també van ser reivindicatius. L'aprovació del decreto de la Posidònia depèn del govern balear, però mentrestant no podem esperar. Y quizá a nivel insular se podría organizar un servicio de vigilancia con voluntarios. Que ha aconseguit que Can Jordi conservi l'essència de sempre, que no s'hagi convertit en un hiper o en una superfície d'aquestes que per allò tenen tan poca humanitat. El Consell també ha concedit els premis al Mèrit Ciutadà, a l'Associació d'Esclerosi Múltiple i al Centre Cultural Sant Carles. Els pianistes concursants que venen de tot el món, amb russos dormint a porxets o coreanes menjant orelletes. Aquests premis al Mèrit Ciutadà i la Medalla d'Or són les màximes distincions que entrega el Consell d'Eivissa.